veient, ara hem vist un fragment, aquí els tenim. Són l'equip Aztecs, a veure si ho diré bé, i després els hi preguntaré per què aquest nom de fàrmac, sembla un nom de fàrmac, Aztec. Després l'Aztecs, sí, sí, és, té nom de fàrmac. I ens explicaran per què, com sentíem en el sumari, han sigut premiats amb aquesta menció d'honor en el concurs internacional Space Art Challenge. Ens agrada molt parlar d'aquesta manera, a més amb gent tan intel·lectual com el Sergio Puga, què tal, com estem? Bona tarda. Bona tarda. I l'Alejandro de Aro, que el tenim allà lluny. Què tal, com estem? Benvinguts al programa. Per començar, aquest nom de l'equip, per què? Aztecs. Bé, perquè nosaltres vam tractar dos... No és un laxant... No, no, res. Res d'això. Molt bé, molt bé. Vam tractar dos challenges, dos reptes, i un era Asteroids i l'altre era Exploration. Doncs. Asteroid for Exploration, Aztecs. Molt bé. Res més. Així no té gaire secret. I podríem dir que heu ideat una mena de GPS per tal de prevenir aquest asteroid que sembla que esclatarà un dia o altre a la Terra? Bé, crec que el 2037, no? Sí, aproximadament. O sigui, hi ha tres passades programades de l'asteroide, una al 2029 i una altra al 2036 i la del 2037. I sí, el que hem fet bàsicament és fer una mena de seguidor, una mena de GPS, com una mena de parella espia, que el que fem és el posem en forma de satèl·lit a sobre de l'asteroide i ens va enviant la senyal d'on es troba l'asteroide, així en poques paraules. Però com es posa? Com es posen allà? Bueno, vosaltres el poseu i torneu? O... No, això seria ja... No seria així, eh? Això no. Seria bestial per vosaltres. No, bueno, el que fem bàsicament és enviem el satèl·lit en una mena de petit coet i bueno, hem fet una sèrie de càlculs de les òrbites i tota la trajectòria que hauria de seguir per tal de col·locar-se davant de l'asteroide. El que faríem simplement seria, un cop el tenim davant de l'asteroide, reduir una mica la velocitat perquè l'asteroide l'atropellés, per dir-ho d'alguna forma. Aquest projecte, com dèiem, forma part d'aquest concurs que doncs, va organitzar la NASA, on les bases del concurs, entre d'altres, era confeccionar aquest projecte en 48 hores. Sí. Només 48 hores? Bé, menys... I us en van sobrar? Us en van sobrar? No. Vam estar treballant tot el cap de setmana, però més que 48 hores era... Fins i tot menys, perquè començàvem el dissabte al matí, a l'hora que arribàvem. Quin estrès. I teníem fins al diumenge a les 11 de la nit. Carai. Així que... I tot va ser... Són preguntes que segurament no us ha fet ningú, però a mi m'interessen. Tot va ser base de pizzas, la pizza, jornada... Pizza, Red Bulls... Sí, per aguantar, per aguantar tota l'estona. Però clar, realment van ser 48 hores? O sigui, dius que menys o més, però realment era aquest temps? O ja ho teníeu allò previst de fer aquest projecte? No, perquè va ser curiós a més perquè vam estar la setmana anterior d'exàmens parcials i va ser que un amic, el grup de la carrera, va dir mira, he trobat això per internet, un concurs, qui es vol apuntar? I vam dir, malalts, dues persones més. Malalts. Pues, a més, tinc entès que us agrada tot el que succeeix fora de la Terra, no? Lo de la Terra no us interessa. No, bé, de fet, no interessa a ningú, ja, perquè el que està passant ja. Hem de dir que són alumnes de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials i Aeronàutica, crec que ho he dit tot, i que veu ser escollits entre 9.000 persones, 9.000 estudiants. Sí, efectivament, en el concurs... Sí, diuen que sí, sí, no passa no, res. No, no. O sigui, 9.000 semblen moltes persones, però vull dir... Home. Es repartien 9.000 persones en aproximadament uns 140 projectes, i nosaltres, bueno, érem un de 140, i vam sortir escollits perquè, bueno, la idea... Nosaltres vam anar allà al concurs una mica a veure què passava, i ens va acabar sortint una cosa bastant, bastant bona. Pensàveu realment, ara parlant una mica seriosament, que seríeu escollits o no? Jo, per la meva part, no ho pensava, perquè vam anar això després d'exàmens parcials, sense haver preparat res, i segurament gent d'altres llocs del món s'haurien preparat el projecte. Vam anar, almenys jo, a aprendre de la gent que sabia més. I al final va haver-hi sort i els hi va agradar. I ara han d'aprendre de tu. Mira, estem veient imatges de l'explicació de... Bé, ara estem veient imatges d'Armageddon. Aquí estem veient de l'explicació. No, no sé si va ser durant el procés d'aquestes 48 hores, perquè no, anaves molt ràpid, no sé qui escrivia aquí. Però sí que expliqueu en fases doncs, el procés d'aquest projecte, no? que aparentment sembla molt senzill. Ho és? Bueno, a veure, l'explicació teòrica, per així dir-ho, en la gran majoria de missions espacials és bastant senzilla, perquè és simplement, doncs mira, agafem el nostre satèl·lit i el posem en òrbita. Clar, el problema arriba en el moment en què la teoria es troba amb la realitat, que hi ha sempre els típics problemes de això hauria de funcionar i no funciona. Però sí, sí, o sigui, vam dissenyar la missió en 6 fases en total, i bueno, aquí els dibuixos un company nostre del grup va... esquematitzar les 6 fases. Però està posat a velocitat... A veure si ho podem punxar, perquè està posat a velocitat ràpida, evidentment, aquest home no crec que sigui capaç d'escriure tan ràpid, però sí que ho tenia tot al cap, ho teníeu tots en el cap, sí, això, no? Sí, sí. Ho teníeu molt clar. Sí, ho hem de tenir clar, perquè
Home, és un projecte que és en grup i tots hem aportat la nostra idea, però al ser en grup, doncs, cadascú ha de saber de què tracta. Però està bé utilitzar això, perquè clar, diuen que això caurà el 37, no deies? El 2037. El 2037, a l'Apophis. Sí. Un 3% només afectarà la Terra. Clar, 2037, a saber on estem tots. Això està molt bé, està molt bé. Presentar projectes que potser ningú se'n recorda. Sí. No, exacte, però bueno, mentre durin. I això quin guany us ha donat? És a dir, podeu visitar la NASA per dalt, per baix, o us han donat una compensació econòmica? Hi havia un premi d'aquest tipus, però sí? Era pel primer de tots, de cada categoria, i nosaltres vam acabar entre els 5 primers, però no, no els primers. Aleshores, el que sí que tenim és una menció per part de la NASA, que clar, que això ja és molt, això ajuda moltíssim. És diploma, no? Us han enviat diploma o...? No, això no, bueno, tenim la menció via web. Sí, ah, via molt web. Bé. Però bueno, això ja és un, és bueno, un escolta, gran... Escolta, vas amb el correu a qualsevol empresa i contracten segur. El problema és que la NASA, com és tan important, doncs ells es conen en salut dient, us donem una menció d'honor, nosaltres contents, ells contents perquè no gasten res i ja està. Sí, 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 ja està, tothom content. Tothom no? Content, això mateix. I, no sé, no us han proposat de cara doncs, a la llarga de presentar més projectes, no us han dit, escolta, seguiu pensant a veure què ens podeu aportar més? No, bueno, en el mateix concurs la NASA ja diu que representa que aquest concurs dura només 2 dies, però que després s'anima la gent a continuar amb els projectes perquè si un projecte surt bé i la gent el continua pot acabar sent una cosa realment important. Uh-huh. Però sí, això... I per la vostra part, o sigui, l'equip continuarà pensant en més coses i comprant més pizzas i Red Bull? Home, en principi el projecte ja està acabat, però sempre ho vam estar parlant nosaltres i pensem que hi ha pot evolucionar. Algunes, sí, hi ha algunes parts que es podrien millorar, com la part telemàtica, i per tant, qui sap si l'any que ve, que és es fa un altre cop al concurs, uh-huh. tornem a participar. Exacte. Quants anys teniu? Bueno, jo 20 anys, personalment. Ah, pensava que li anaves a preguntar quina edat tenies tu. No, no. I tenia un problema, o sigui, si solucioneu aquest tema de l'asteroid, no. Jo també tinc 20 anys. Sí, 20 anys. Clar, o sigui, ara mateix a mi m'esteu fent ràbia sana, de carinyo, amb tot el carinyo, perquè clar, pels de la NASA, imagina't, una gent de 20 anys que tots teniu aquesta edat, que sí. Diguin, ostres, estan solucionant aquest tema, no? O intenten solucionar o donar doncs, una solució a aquest mini problema que pot succeir. Clar, no us ha arribat, això no us han dit els de la NASA, feu ràbia, diguéssim? Bueno, no sé si ho utilitzen aquest... els de la NASA en concret no, però sí que hi ha gent, jo que sé, coneguts i sí. Això, que ja diuen que senten joves, per així dir-ho, que el fet que haguem aconseguit una menció per part de la NASA, que és una fita molt important sí. Que hem aconseguit. El mateix passa a mi amb els amics, la família... Sí, exacte. Sí, us feu una mica els xulos, no? Bueno, l'ús just i necessari. Sí. Ah, molt bé. Molt bé, doncs seguirem les vostres passes, a veure fins on arriben. I, de fet, està molt bé que la NASA doncs, munti aquests concursos per tal de col·laborar-hi. No sé si heu mirat algunes bases d'altres concursos, no sé si hi ha alguna altra història que vulgueu participar com a projecte. D'altres concursos de la NASA, bueno, no hem mirat gran cosa, la veritat, perquè aquest en realitat és que tampoc perquè ho vam mirar. Quan us fan una menció d'aquestes, bé, no tots els dies passa no. Que fa una menció la NASA, no? Però arran d'això neix la motivació i dir, doncs engeguem més coses. Sí, sí, no, o sigui, la motivació la tenim i de fet ara, bueno, el mateix grupet que vam fer això d'Astics, ara estem planejant fer aquest estiu alguna cosa relacionada amb coets. Uh-huh. Amb coets. Amb coets, ara que ve Sant Joan, no? Això mateix. Pots fer una mica de festa. Sí, exacte. Molt bé. O sigui, a vosaltres es va el tema pirotècnic, veig, també? Sí, bueno, mentre no es pleti descontroladament. Això mateix. Per cert, amb el projecte que estàvem comentant, crec que té certa similitud amb la pel·lícula Armageddon. Hem vist imatges abans, perquè és que no l'he vista. Acaben tots morts? O... Jo és que sempre... No. Penso que les pel·lícules acaben tots morts. Home, tots morts no... És que no vaig al cine, no vaig al cine. No sé si es vol revelar-lo, però tothom no mor. Tothom no mor. Bueno, gairebé tothom. No, bueno, envien l'equip d'astronautes, sí, s'assemblen al nostre, però és una mica més ja de pel·lícula. Sí, perquè envien, exacte, envien un equip d'astronautes a sobre de l'asteroide. Anava a dir que el guionista de la pel·lícula no es pot denunciar. No, no. No. Molt bé, doncs escolteu, moltíssimes gràcies per venir. Gràcies també. Heu fet campana avui, no? Directament o esteu de vacances? No, estem en setmana d'estudi d'exàmens. Sí, exacte, no tenim classe. Això què vol dir, Margot Cristià, diguéssim? No, representa que no tenim classes, és a dir, els professors no donen classe, sí. Però la setmana que ve tenim examen. Ah, sí. Molt bé, o sigui, representa que esteu estudiant. Exacte. Representa. Representa. Bueno, vosaltres sou un pollons de seguida allò plis-plas, no? Bo, tant de bo. Gràcies, per venir, de debò. De res. Doncs ja ho sabeu, mira, aquí tenim gent que ja... Bé, teniu telèfons de la NASA per si hem d'entrevistar algú? A mi ens passareu contactes.
Pero sí, es fantástico, porque son veïns nostres y qué més que vinguin aquí a explicar la seva experiencia, a més amb la NASA, amb aquesta mansió d'honor. Ara ens n'anem cap al Museu de Cera de Barcelona, amb els nostres amics de Impro a Catomba, que els vam deixar, els vam dir, escolta, aneu al Museu de Cera a veure qui trobeu. Figures de cera, evidentment, però què més hi trobaran? Mireu, mireu. Oriol, estem aquí a les portes del Museu de Cera. Anem a entrar. Molts diuen que està obsolet o que està de modé. Jo crec que no, que ahí radica su grandesa, su exclusividad. Anem a parlar amb un dels encarregats i vamos a endinsar-nos en el món del Museu de Cera de Barcelona. Te vas a acabar. Impressionant, estem aquí al Museu de Cera de Barcelona, amb el SEM, el responsable de comunicació. Un món únic, no? Un museu que ja té molts anys d'història, no? Quants anys, aproximadament? Doncs ara fem 40 anys, 40 anys ja que estem aquí. Vull que ens expliquis on estem en aquest moment ubicats. Doncs ara mateix estem a la cambra cuirassada del Museu de Cera, que molta gent no ho sabrà, però això, abans de que fos un Museu de Cera, va ser un banc. Fa 150 anys d'aquest edifici, i ha estat tres bancs, va ser el Banc de Barcelona, va ser el Crédito Idox, després va ser el Comercio, i aquí on estem és la cambra cuirassada del banc, de veritat. M'estàs dient que aquestes coses són les reals, les que ja hi havia. Tot real, les cases fortes són reals, les parets són reals, el terra és real, i de fet l'edifici és d'interès històric artístic de Barcelona, vull dir que li donem valor nosaltres, però l'Ajuntament també. Toma castanya, anem a canviar radicalment, mira, en un plis-plas canviem de sitio, ja veuràs. Plis, plas! Fíjate! Impressionant. On estem? Doncs ara estem al pati de cristall d'aquí del Museu de Cera. Aquí precisament era on estava el despatx del director de la sucursal bancària. Anem a apropar-nos poquet a poquet, perquè aquest puesto fa una mica de yuyu, no? Més yuyu que el que hem vist abans. Home, per exemple, si foqueu a l'Arafat, podreu veure el realisme que té, doncs, des de les dents, els ulls, tot el maquillatge de la pell. Jo no he tingut el gust de conèixer-lo, però sí que sé que hi ha un home que habitualment ve aquí al museu, paga la seva entrada religiosament, vull dir que cada vegada que ve es paga, que així ja ens està bé, i ve a parlar amb el senyor Caudillo, a dir-li pues, què tal li va tot, com li van les coses al país. Hi ha gent que té algunes afinitats amb segons quins personatges i necessita veure'ls, i aquest potser és el seu millor. Jo volia parlar amb tu una mica de la competència directa, ja sé que està a l'estranger, però és una cosa que parla tothom, que és el Madame Tussauds. És competència directa, però tampoc la nostra competència. Potser podríem parlar dels museus de Barcelona, però el Madame Tussauds, diguem que està a un altre nivell totalment diferent, però tampoc volem tirar cap a aquesta banda de fer tots els personatges famosos, tota la gent coneguda. No, ens estirem per una altra banda, doncs ens esforcem més amb el tema de les escenografies, potser, amb crear sensacions, amb parlar una mica de fantasia, d'imaginació. Ja hem passat a l'època de estem passats de moda, ja hem passat a aquesta època, afortunadament, i ara hem traspassat la barrera i hem passat a l'època de som retro, som vintage, som kitsch, i la gent té ganes de pagar l'entrada i dir, hòstia, vull veure un lloc que s'ha quedat igual que fa 40 anys o igual que fa 150 anys, vull veure exactament quines sensacions em desperta això. Ara bé, el tema de les figures, sabem que hem de fer figures i ja estem preparant noves figures de cara a aquest any, segurament l'any que ve. No puc adelantar quins personatges hi haurà, però suposo que us podeu imaginar que algun del Barça caurà, algun cantant caurà, no diré qui, però bueno, només que tingueu una mica d'imaginació sabreu qui és important a la Barcelona i qui és el que és. Scary monsters. Jo sempre he pensat al Museu de Cera, i si se apagaran les luces, jo me cago. Doncs és el principi de la visita nocturna, comença exactament així. Quan arriba la gent al públic, s'apaguen les llums, se'n van totes les llums del museu, i bueno, la gràcia és també veure el museu a les fosques. Punyeteros, els agrada espantar la gent. Vamos a cambiar radicalmente de sitio en otro plis plas. Mira, es que esto me encanta, es pura magia. Plis plas! ¿Cómo te ha quedado? Estem aquí, podríem dir, Enterprise, nave de l'ET, Halcón Milenari... ¿Esto qué es? Això és la sala de Star Wars, de la Guerra de les Galàxies. Des de que es va estrenar la primera pel·lícula de la Guerra de les Galàxies, que tenim aquesta sala aquí. No passa de moda, si és que la gent vol això, vol recordar. Aquí tenim C3PO, R2-D2, un Luke Skywalker, podríem dir, una mica diferent, no? Estrany, també s'ha de tenir en compte que fa 30 i escaig d'anys que es van fer aquestes figures, moltes d'elles,
y que obviamente entra el mantenimiento, que las cosas pasan de moda y que no son las mateixes técnicas. Si voleu, después podremos enseñar-vos alguna figura de las nuevas que hem fet para que veáis la diferencia entre unas y otras. Ah, pues nos encantará. Nos encantará ver alguna figura para que es vegi la diferencia. És vital el que ens deia, es nota molt la diferència de detalls. Aquest home sembla que no ha dormit en tres nits i ha vingut aquí a seure a la recepció del museu. Fixa't el detall de la mà, sembla una mà de veritat. Realment tenia raó, la tecnologia va en augmento. Hi ha alguna novetat més que estigueu preparant al museu? Un munt de novetats. No puc dir totes les novetats que farem, però sí que us vull recomanar que si voleu enterar-vos de tot, ens podeu seguir en el Facebook, en el Twitter, i allà trobareu tota la informació, a part de tot el que fem al Bosc de les Fades, que és el nostre bar, o a la botiga, al Passatge del Temps, que també fem moltes, moltes coses. Bé, les persones humanes de moment no ens morim, aguantem aquí i comencem parlant de les 5 coses per fer a Barcelona. Jo crec que és la millor guia per un guiri o un extraterrestre que doncs vingui a la Terra i digui Barcelona, què és Barcelona? Doncs aquí teniu les respostes. O per a tota aquella gent que es pensa que ho sap tot de Barcelona, no? Aquí cap les dues coses. Tenim la seva autora, l'Isabel de Río. Què tal, com estem? Bona tarda. Hola, encantada. Gràcies per venir. Serviria per les dues persones, no? Tant per l'extraterrestre com pel Quiri o per la persona que ho sap tot. Sí, a veure, realment aquesta guia està molt pensada també per la gent que som d'aquí, que ens pensem que ho sabem tot. Farem de xulitos, oi? Sí, sí, clar. Perquè no, això no funciona així, no? Però sí que ens has donat a conèixer moltes curiositats, moltes dades, que és veritat que desconeixíem, però molt condensades. Sí, a veure, quan fas un llibre d'aquestes característiques, l'editorial et diu has de fer tantes pàgines, has de fer tants caràcters, i moltes coses estan retallades, és a dir, jo tenia moltes més curiositats, molts més raconets, però els vaig haver de retallar perquè si no, no arribaven a les pàgines. I buscant coses curioses, no? Sobretot coses que potser no s'han parlat, no? Que això costa d'investigar, també. Sí, sí, a veure, és que, esclar, jo el fet de fer aquesta guia realment va ser perquè jo soc nascuda a Barcelona i he viscut sempre a Barcelona, però jo em perdo fins i tot el meu lavabo. Llavors, esclar, no sabia res de Barcelona i em feia com una mica de vergonya. I un dia, com a mi m'agrada molt caminar, vaig dir ni metro ni nada, caminant. A perdre't. Ah, exacte, em vaig perdre molt, vaig haver de trucar molta gent perquè em vingués a recollir a ses carrers. Bueno. Perquè sortir amb GPS no, això no vas fer, eh? No, o si vas anar a perdre no, home, directament. No, això de GPS és massa fàcil, aquestes tecnologies d'avui dia. No? I llavors, doncs, és molt interessant, perquè tu quan et perds, moltes vegades tens por a preguntar, tens por a parlar amb la gent, i moltes vegades preguntes a la gent on està el carrer i de sobte diu, ostres, doncs si vens per aquí, no sé què, trobes tant... Et porten a raconets, no? O has escoltat aquella història de tal i dius, ostres, tu, saps? Totes aquestes coses que moltes vegades ens perdem. El que a mi m'ha passat, almenys parlo per tema personal, a Barcelona, m'he perdut moltes vegades també, que ja ho té, Barcelona ja ho té, però intentes preguntar carrers a gent, però sempre em trobo estrangers. És molt difícil trobar una persona que doncs, parli català, castellà o que sigui d'aquí, no? Sí, però això també perquè hi ha moltes zones que són les més visitades normalment, que realment són les que les que estan a totes les guies. No? Però també, si per exemple vas al cas antic, diguem, perquè tothom entengui de què vull parlar, no? Si vas per aquella zona, hi ha molts carrerons que la gent no els visita tota i va vida, directament, no sé, a la plaça Sant Jaume, o no, vas a llocs ja coneguts. I per allà també, doncs això, trobes doncs, la gent que ve de fora i que vol visitar, mira una guia i diu, vale, plaça San Jaime, venga, i ara me voy para allà, no? Llavors és això. En canvi, si et fiques una mica, trobes... És cert, hi ha tota una sèrie de llocs que són els típics, com per exemple estem veient imatges de la Sagrada Família, que aquí ens comentes que, bé, hi ha una cosa molt curiosa, a banda de tot el que s'hi amaga, que Déu-n'hi-do, nosaltres vam fer, per cert, un reportatge que vam arribar a llocs que fins ara no s'havia arribat amb una càmera, o sigui, és espectacular, hi ha llocs i secrets per tot arreu, però sí que ens diu l'Isabel que hi ha un bosc d'ossos. Sí, sí, això ho vaig saber anant a la colònia Güell. És a dir, anant a la colònia Güell hi ha molts documents sobre com va estar investigant, com va arribar fins a això que veiem, no?, a pantalla, i va ser a partir d'estudiar l'esquelet humà i els boscos, és a dir, els arbres. I per això veiem aquestes formes i tot, fins i tot ell,
quan volia fer no, les formes d'un edifici, sí. No ho feia com tothom, sinó que agafava un munt de pesos i cadenes i tal, i ho deixava caure. I tal com queia, i deia que això era la forma natural i que així s'havia de fer, no? Caram, sí, sí, Déu-n'hi-do. Sort que ho va deixar ben apuntat, perquè tinc entès que no hi ha plànols d'això, eh? No, perquè justament durant la guerra van fer un bombardeig i ho van destrossar tot. Queden quatre cosetes i... I res, mira, improvisar sobre la marca. Sí, sí. Doncs sí, sí, a banda de la Sagrada Família, que reuneix un munt de turistes, el que comentàvem, també doncs, tenim l'estàtua de Colom, que es va fer, crec, que per l'exposició universal. Sí, que té molts detallets que la gent no s'hi fixa. No? Mm-hmm. O sigui, realment l'estàtua de Colom, tu vas doncs, per veure això, no? I hacia donde apunta. Però realment té molts detallets, moltes cares, moltes coses que no vull dir perquè apareixen al llibre. Exacte, és veritat. Exacte. És veritat. Però que realment si et comences a fixar t'adones que el simbolisme està tot a Barcelona. Uh-huh. Aixeques el cap i veus àngels, veus no, a Mercuri, veus dracs, som una ciutat de dracs i la gent no s'hi fixa, no mira cap a dalt. Però tornant un moment a Colom, que no comentaré massa cosa, la veritat, però sí que no sé per què hi ha el dubte de si es pot pujar. Sempre hi ha aquella llegenda urbana de dir, no? És que es van quedar uns tancats a l'ascensor, perquè hi ha un ascensor interior que et pot pujar fins al dit, que no sé si pots pujar fins al dit, jo no hi he pujat mai per por, però sempre hi ha aquella llegenda urbana que es diu això, no? Si es pot pujar, no es pot pujar. Sí, sí que pots pujar, sí. Fins al dit, no. Fins al dit, no, eh? Fins al dit, jo que sàpiga, no. De debò, o sigui, jo ho he sentit sí, a dir, sí que pots pujar sí. Fins al dit, no sé per què. No sé, pots treure el cap per l'ungla del... Doncs que ja ho sàpiga, no, jo almenys no he tret el cap per l'ungla, però pujar-hi sí que es pot. Es pot pujar fins, al, sí, fins a dalt de tot. Fins a dalt, sí. Molt bé. I encara funciona, eh? Sí, sí. Molt bé, sí. Molt bé. Doncs, no, escolta... A més que l'escalfor també ja està allà. Sí. No, jo m'estava esperant aquí. Les golondrines també és un tema... Mira, aquí el tenim al Colom, que també col·lecciona coloms, eh? És una barbaritat. Sí, sí. La calba blanca que se li està formant ja, de la però, cosa bueno, que deixa el colom. Això s'ha de netejar en aquestes estàtues perquè els coloms també sí, sí, sí. Són part dels ciutadans de Barcelona. És veritat. Una altra, la plaça Catalunya, governada pels coloms, que tots hi hem passejat, hi hem anat. Sí. La plaça Sant Jaume, que també comentaves, que era un lloc també per anar a berenar. Sí, no? Sí, sí, o sigui, realment a Barcelona tenim molts racons que tots ens en recordem de quan som petits. Sí, sí. L'altre dia estava parlant de les golondrines, que la majoria de la gent, quan li preguntes has pujat alguna vegada a les golondrines, et diuen sí, quan era petit, no? Perquè tots pugem quan som petits a les golondrines i després no hi tornem a pujar, no? Però algú serà, potser, també. Sí, sí. No, ara sí. Som molt més segures que abans també ja tenien la seva seguretat, suposo, però... Ara n'han fet unes de noves, a més sí, a més, i et permeten bueno. Conèixer tot el port, no? Sí, però bueno, ni que fos el Titanic, no? No, sí. Home, perdona, jo havia pujat amb unes golondrines que estan una mica destartalades, home, ja, que senties el motor i deies, mare de Déu. Sí, sí, ara però n'hi ha bueno. Unes que estan molt bé, que pots baixar a baix, sí, hi ha els finestrals, vull dir, en plan Nautilus, vull dir que és i a més, el recorregut ara és més llarg, pots veure-ho tot, pots fer dos recorreguts diferents, un que és més curtet i l'altre que t'arriba fins al fòrum. El trencaones, no? Vull dir, sí, sí, o sigui, ho pots veure tot, si molt tens bé. Ganes. Molt bé, pensant Barcelona, ho heu vist, no? Molt bé, una altra part important també, sobretot pels turistes, que només es queden amb la façana, és amb el Liceu, no? Situat a la Rambla, un edifici emblemàtic que les ha passat canutes en diferents èpoques, sí, sí. El més recent que tenim tots al cap és aquest incendi, però n'hi ha hagut dos, no? Sí, justament a mi el que més m'agrada del Liceu, ara tothom em dirà, mira que eres macabra, no? És tota la llegenda que hi ha darrere del Liceu, és a dir, per què es va incendiar dos cops, tot el que va passar dins, la gent que va arribar a morir, la vampira de Barcelona, que deien que feia negocis justament a la porta del Liceu, no? Sí, sí, sí. Totes aquestes coses que... Una mica... Algú ha d'haver-hi de ser aquí, no? Home, sí, sí, la vampira feia ja tal i que hi havia un petit no, mal de ojo sobre el Liceu, jo crec que també... Ara de moment funciona molt però, bé. Però, no? Sí, ara mateix, jo crec que sí, que tot va bé, que no tindrem més incendis. I... De fet, ahir el programa Opera en Texans va fer un recorregut, un compte enrere, amb un pla seqüència, ensenyant tot el que s'amaga darrere de l'escenari del Liceu, just abans de començar el Liceu. I explicaven... que per sota el Liceu, quan van fer els fonaments, que van anar sota terra, sota bé, 50 metres o més, no sé, una profunditat bestial, que s'hi anaven trobant aigua fins que van trobar terra. I es veu que tota aquesta aigua se'n va amb una bomba cap a la Font de Montjuïc. Sí, sí, és curiós. És llavors, que realment... Per això diuen que la Font de Montjuïc té música.
si hi ha un llibre, és que m'estic quedant sense veu, perdó. Ah, et donarem aigua, cap problema. Hi ha un llibre que es diu La Barcelona Subterrània, sí? Que t'ensenya justament, moltes gràcies, que t'ensenya tots aquests passadissos que hi ha sota Barcelona, sota la ciutat, els rius subterranis, és que justament tenim tot un laberint subterrani sota la ciutat. Jo recomano aquest llibre, de veritat, La Barcelona Subterrània. Ah, està molt bé. És un llibre que està molt bé i que t'ensenya moltes coses que normalment és que no ens n'adonem. A mi m'hauria agradat fer aquest passeig perquè és al·lucinant, però moltes zones a més estan tancades. Ah, imagina't. Ens anem cap al Nadal, cap al Caganer, una figura emblemàtica i sobretot protagonista d'aquesta Fira de Santa Llúcia, que doncs, a Barcelona aglutina moltíssima gent, és impossible quedar-se de figuretes. T'hem de dir que som molt amics dels que fan aquests caganers, del caganer.com, que venen cada any aquí al programa i que cada cop va creixent més aquesta família mediàtica de caganers i que està molt present també allà, no? Sí, a veure, és que el caganer és molt nostre, és igual que el cagatió, no? I tant, són dues figures que si no les tens a casa és una mica... Tot l'escatològic català. Això és així, això és així. Sí, sí, sí. I bueno, jo sempre des de petit he tingut dos caganers al pessebre. Veus? Què un? Dos. Si cal tres o quatre. Home, esclar, quants més millor. La gent va començar a regalar-me caganers quan era petita perquè veien que em feia gràcia, no? Però és que el caganer és un personatge molt... És una figura emblemàtica. Sí, i a veure tot el que simbolitza, no? Perquè antigament, doncs, un caganer el que volia dir això és fertilitat per la terra, justament al començar l'any, doncs, a començar amb una figura que et diu que, bueno, que tindràs bones collites i que t'anirà tot bé, no? Ara faré una pregunta molt típica, tòpica. Què és el que t'ha agradat més del que has fet d'aquesta guia? Dic guia, però és un llibre, eh? Complicat. Potser el que m'ha agradat més és veure que la ciutat està viva. És a dir, que ja pots passejar-te tot el que vulguis, ja pots fer un llibre, ja pots fer el que vulguis, que mai s'acaba. I a mi m'encanta perquè justament ahir em van convidar a dinar i a fer una passejada i vaig... conèixer altres dos llocs que no coneixia de res. I què eren? Doncs una teteria molt bona, interior de te, i un restaurant que és argentí però fan menjar vegetarià, és que jo soc vegetariana, i totes aquestes coses, i no sé, cada vegada que passeges anava per Gràcia. Molt bé. Aquí també dones a conèixer establiments coneguts i no, per exemple, els Panellers de l'Escrivà o la botiga Vinson, que allà sempre trobes alguna cosa o altra. Sempre acaba sortint amb alguna cosa o altra si entres allà. Aviam, no sempre, no sempre, però sempre tens aquella tentació de dir, ostres, doncs això m'ho compraré. Les casetes blanques del poble espanyol, això també, clar, és un paratge molt turístic, també, no? Sí, però jo al poble espanyol me'n recordo que no hi havia anat mai, però mai a la vida, i vaig anar per un concert de la Lorena McKennitt, que vaig flipar. I realment em vaig quedar al·lucinada perquè vaig dir, ostres, però si tenim tot Espanya dentro de Barcelona, no? És brutal, perquè a més és allò que dius, bueno, me'n vaig a fer una passejada, és cert, sempre està molt ple de gent, però sempre hi ha aquests dies, no? I sempre sense parlar, no? Poble espanyol, pels concerts o pel que sigui, no? És això, jo quan sentia parlar del poble espanyol pensava, què hi ha l'estat? Què deu ser això, no? I el dia que vaig visitar-lo em vaig quedar al·lucinada, perquè és això, no? Fins i tot tenen petites botiguetes on fan l'artesania d'aquest aquella zona, i te la fan davant i dius... Els titelles, també, no? Hi ha un taller de titelles. És que és increïble, o sigui, tot el que fan. I a més que cada vegada que vas, jo suposo que també ara mateix, amb la crisi i tot això, la imaginació se dispara, no? La creativitat també. És veritat. I vas trobant més cosetes i fan molts concerts i moltes coses a l'estiu. I jo trobo que està molt bé per anar-hi. Si tens ganes de fer alguna cosa diferent, anar al bar... Pots canviar, sí, sí. Exacte. El que passa és que els bars del poble espanyol... Sí. Piquen, eh? Bueno, però és el que té quan va molt guiri. També. Ja ho sabem. Si vas amb les ampolletes de casa, tampoc passa res. No. No, tampoc passa res. Escolta, un altre lloc que concentra molta gent és el Portal de l'Àngel. Dius que és un bon lloc per prendre un gelat. Sí. És molt típic, això, eh? Sí, però és que, bueno, els gelats allà estan boníssims. L'altre dia em va convidar el meu pare a un gelat. Em va dir, tens ganes de salir? Escolta, convida tothom a tu, no? Sí, per això, és que soc molt feliç, jo. Ah, està molt bé, està molt bé. És que em van dir, vols sortir? I vaig dir, és que què farem, no? I em va dir, et convido un gelat allà al Portal de l'Àngel. I vaig dir, llavors sí que surto. Home, sí. És que estan molt bons, a més són tradicionals. I ara han fet fins i tot una altra botigueta
que la vaig descobrir l'altre dia caminant allà, o sigui, també al Portal de l'Àngel, suposo que té tanta gent que han dit millor posem una altra. Ja veig el proper llibre, eh? Serà gastronòmic, no? Sobre, m'encanta, no? El menjar, no? Sobre els racons de Barcelona, sí. Gastronòmics. Hi ha un enigma que vull que desvellis, o que desvellis alguna cosa, són aquestes 13 oques que estan allà de vigilants, no? Com de guàrdies de seguretat, i ho veurem ara tot seguit, és com molt misteriós això, jo ho desconeixia totalment. El de les 13 oques, jo vaig sentir... Estan allà en un claustre, no? Jo vaig sentir diverses llegendes d'aquestes oques, jo les coneixia, bueno, és que jo crec que tots les coneixem des de petits, d'allò que ens han fet visitar el claustre, no? I realment aquestes oques jo mai sabia per què hi eren. Hi ha diverses llegendes, jo les concentro totes en el capítol, vale? Una diuen que és perquè Santa Eulàlia era pastora d'oques i sí. La van avisar a Santa Eulàlia de que venien a agafar-la, no? Els seus captors. I l'altra és que molt més endavant, quan ja estava al claustre i tal, encara que no era com ara, els monjos tenien oques i les oques els avisaven. Tot i que també doncs, tenim tota aquesta mitologia de l'oca, el joc de l'oca justament, com el camí de Santiago. 13 és un número... No, que va, és un número màgic i també té molt a veure amb l'edat de la Santa Eulàlia, doncs tenia 13 anys, li van fer 13 martiris, això sé que sembla també molt morbós, però per la religió cristiana la persona que és martiritzada és una santa i llavors no es veu tan malament, no? Bueno, a banda d'això també, a banda de les llegendes urbanes, hi ha molta cosa màgica, no? Sobre la bruixeria, tot això també està molt present, no? Sí. Ho comentaves abans, lo de la vampira del Raval... A Barcelona hi ha moltes llegendes, hi ha molta bruixeria i, bueno, tenim un personatge com el Sebastià d'Arbó, no? Que bueno... El tenim per aquí a la vora, eh? Sí, sempre, sí, bueno, sí. És que, vull dir, justament jo conec les històries de la vampira de Barcelona per ell. Doncs no? Escolta, de debò, eh? O sigui, pot ser que el sortit el trobis, no? Sí, sí. Sí, no, no, que està per aquí, sí, sí. Sí, sí, realment, doncs, tot això ho vaig conèixer a partir d'ell, però, bueno, és que comences a mirar i et trobes mil històries, realment, les oques com a personatge, no, de l'antiga Ceres, vull dir... No, no, fantàstic, no? Ens ha agradat molt, a més, ja ho veieu, 100, per què 100? Bueno, 100... N'hi ha que fan 101, 1001... Exacte, no? Jo crec que 100 va ser una miqueta en plan de vamos a poner 100 perquè si no sabemos que sabe no para. I em van posar 100 perquè que sí, no? O sigui, n'han quedat algunes allò al calaix, sí, no? Sí, justament per això abans us comentava, no? Que a partir de que em van dir que el volien ja portar a impremta i jo veia que no acabava mai el llibre, sempre estava fent retalls i aportacions noves, sí. Vaig crear un blog... Que està obert a tothom, és a dir, és perquè la gent pugui posar comentaris, doncs recomanem-lo. Perquè la gent... És, a veure, 100 coses que hacer en Barcelona... O sigui, el títol. Sí, blogspot.com. Ah, molt bé. Sí, es pot trobar fàcilment, el vaig fer en castellà perquè, bueno, o sigui... No fa falta que la gent vagi a Londres ni que vagi a Alemanya, que són llocs molt bonics, però ostres, que està a Catalunya i està a Barcelona i tenim moltes coses maques aquí. Però tu ara imagina que estàs voltant per Barcelona i veus a la gent amb aquest llibre, t'emocionaries, no? Bueno, jo emociono, digo, puc fer una foto amb tu? No, és que això passarà a partir d'ara mateix, de sortir del programa, ja veuràs. Seria molt maco, doncs escolta, aquest llibre xulíssim el podreu trobar, que per cert no hi ha ni una fotografia i això està fet expressament perquè aneu al lloc. Sí. Hi ha l'adreça, a més la manera com arribar-hi, facilites moltíssim amb el transport públic. Home, sí. Que això és fantàstic. S'ha d'utilitzar transport públic. A Barcelona no hi aneu amb cotxe, sisplau. No. No, home, sí que s'hi pot anar. Sí, però bueno, ho deixeu aparcat i després exacte, a voltar. Jo tinc amics que se'ls va córrer entrar a Barcelona, prop de plaça Catalunya amb el cotxe, i després van dir... Es va morir en el bon sentit. Bueno, sí, tinc un amic que se li va morir el cotxe. Ah. Però això ja és una altra cosa. Ja veig que tu, per tema... No, jo parlo molt, soc molt xerraire. Doncs Isabel, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Hem enllestit el temps, però ja us dic que donaria per molt més, perquè Barcelona dona per molt, i de fet aquí trobareu, fins i tot, ens ho explicava ara, també camins subterranis que hi ha a hospitals, que sí. Això fa por, eh? Sí, sí. Això ja no ho hem comentat, això sí que és d'Arbó. A més, jo a l'Hospital de Sant Pau el vaig veure quan era petita i quan encara hi havia camilles i enfermos per allà, perquè la meva tieta treballava allà. Se'n va aparèixer algú o...? Això ja en parlarem un altre dia. Home, no m'ho deixis així. Sí. Bueno, va, deixem-ho així. Gràcies, eh? Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies.
Som aquí a Canal Terrassa Vallès i amb ganes ja de connectar amb la Jazz Cava, amb aquest festival de música del Gin Tònic, que crec que ja s'ha presentat a la Jazz Cava. I és per això que tenim el Toni Bernabé allà. Toni, què tal, com estàs? Bona tarda. Hola, Uri, com estàs? Hola, bueno, escolta, Oriol, jo et vaig explicant, en tot cas. Estem aquí a la nova Jazz Cava, que s'acaba de presentar al Festival Música Gin Tònic, una cita per aquest cap de setmana, imprescindible especialment pels amants dels gin tònics i de la música. Una combinació perfecta que neix per ser una trobada anual imprescindible pels amants del gin tònic i de la bona música en diverses sales. Però si vols, per parlar-nos millor d'aquest festival, tenim el Lluís Ristol, que anem a parlar amb ell. Mira, ens acompanya Lluís Ristol, president del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, al qui volem saludar. Hola, Lluís, què tal? Bon dia. Escolta, Lluís, volia que ens expliquessis una mica el que has avançat en aquesta roda de premsa pels mitjans. Què consisteix el festival Música Gin Tònic? Bueno, el festival de Música Gin Tònic consisteix en fer un programa, des de divendres al migdia fins diumenge a la tarda, en el qual podràs anar a una sèrie d'establiments, en concretament 22, tant bars com restaurants, on podràs veure música en directe i fer un gin tònic o una copa, no? Volem potenciar unes hores del dia, volem potenciar l'hora del vermut, volem potenciar la tarda i volem potenciar les copes i volem potenciar el després de sopar, no? Heu comentat una mica el fet de recuperar, el fet de sortir als bars i conviure al carrer, en aquest cas amb l'excusa d'un bon gin tònic. Bueno, com a gremi el que volem és eines perquè la gent s'activi, perquè la gent no es quedi a casa i perquè li donem un valor afegit a les coses, i això crec que és una combinació que està molt bé. Escolta, que és inevitable que et pregunti aquesta primícia que podem donar en directe des del Som Aquí, aquesta novetat de cara als propers mesos, un nou certamen tipus tapa en tapa, però amb un ingredient diferent. Explica'ns. Bueno, doncs sí, és una primícia que avui us hem comunicat. Del 21 de juny fins al 21 de juliol farem una ruta de gin tònics i combinats. Què vol dir això? Pues es valoraran, hi haurà unes guies semblants a la de ruta de tapa en tapa, a la qual tu valoraràs una copa. Podrà ser gin tònic, podrà ser Cuba Libre, podrà ser un vodka, la copa que tu et vingui de gust, no? I no valorarem, serà a preu únic, hi haurà un preu de dia i un preu de nit, per no perjudicar els locals de nit, i tu valoraràs la manera que t'han fet aquest gin tònic, sigui una ginebra o sigui un alcohol de 10 euros o de 20 euros. Molt bé, Lluís, una única i última pregunta, més tipus personal, quin és el teu gin tònic preferit? El meu gin tònic preferit és la tònica Seagram's amb la ginebra de Chefin. Molt bé, doncs a disfrutar-ne moltes. Hem fet la presentació ara mateix amb la roda de premsa. Li agraïm moltíssim a Lluís Ristol que ens hagi deixat anar aquesta exclusiva. Explica'ns, a veure aquest barret. Aquest barret que en veiem uns quants per allà repartits. Sí, mira. Què és això? Aquest barret ens l'ha donat tònica... Sí, mira, veus? Aquest barret que em queda tan bé, ens l'han donat tònica nòrdic, és part de la campanya per promoure, que col·labora en aquest festival, Oriol Carreras. I abans he pensat que per fer la connexió amb tu és un honor que jo... cap a tu, doncs m'he posat aquest barret. Molt saps? Bé, molt bé. Sí? Escolta, sí? Has fet una cata... Dic que has fet una cata de gin tònic? No, me l'he deixat pel final de la connexió. Bé. No te m'avancis, ja veuràs. Escolta, deixa'm anar a parlar amb aquest grupet perquè és que han de tornar a classe, saps? Ah, fes. Són un grup d'estudiants d'Institut... Sí, no t'ho perdis. Són un grup d'estudiants d'Institut del Teatre que, bueno, no sé si estan fent classe o no, però han vingut a fer unes tòniques, aquí uns gin tònics aquí. Mira, anem a parlar amb ells. Tu em segueixes, Uri? Sí, sí. Hola, nois, què tal? Com esteu? Que horari de classe, no? Sí. D'exàmens. D'exàmens, a més. Oriol, estan d'exàmens. Que es posin de cara, els que estan d'esquena, que es posin de cara. Aviam, algú que miri cap aquí, mira, necessito un portaveu. Va, un portaveu. Gireu-vos cap aquí. Que donguin la cara. Va. Ja que estan fent campana. T'ha tocat a tu. El teu nom? Júlia. Júlia, explica'ns, esteu en exàmens, no? Sí, hem acabat els exàmens i ha coincidit que ho hem sortit a celebrar i ha tocat aquí amb la roda de premsa. Oh. Vale, com a mínim s'ha de dir, Oriol, que han acabat els exàmens. Han anat bé els exàmens, no? Ah, sí, han anat molt bé. Sí, clar, si no, igualment també ho haguéssiu celebrat igual, no? Exacte, ara ens deia que li hem posat entre un 8 i un 8 i mig. Home, escolta, doncs vindeu amb els intònics aquests pel seu 8, 8 i mig. Però, Toni, que estan celebrant... El tema de les notes, by the face, o sigui, prenent gin tònics, by the face, o sigui, aprofitant la presentació. Sí, ells passaven per aquí i em deia, escolta, moltes gràcies i bon profit. Estan bons els gin tònics? Pregunta unanimitat, Oriol, els gin tònics... Pregunta a veure qui pagarà d'ells.
No, pensa que això és... No, no, pregunta'ls-hi, pregunta'ls-hi, pregunta'ls-hi. Que els posaràs aquí... Però que, en... Bueno, aviam si... Que qui pagarà, diu? Al fons. Que al fons a la dreta diu que paguen. Sí, Oriol, escolta, jo, si et sembla... Sí. Jo, mira, t'he preparat aquí el gin tònic. Molt bé. I en el moment que tu em donis permís, com que deixaré d'estar en horari laboral, ja puc beure alcohol, saps? Ah, molt bé, molt però bé. Però fins que tu no em diguis que puc, jo no puc consumir. I porto això aquí 5 minuts i tinc set, Oriol. Va, aguanta una miqueta com nosaltres. Aguanta, un moment, aguanta. Que, a banda del Lluís Ristol... Pensa que te'n portaré un. A banda del Lluís Ristol, aquí més has pogut beure? Sí. Has pogut beure algú més o no? Mira, hi ha representants de l'Ajuntament i representants dels diversos locals que participen. Són 22 locals, recordem-ho, que entre divendres i dissabte i diumenge participen en aquest festival Música Gin Tònic. Per tant, és tard o d'hora, heu de caure un local d'aquests i fer un bon gin tònic. Quina imatge que tens ara, Toni, aquí amb el gin tònic, amb el micro de... Sí, sí. No, no, fantàstic, eh? Sí. És la millor imatge. Eh? Bé, doncs, va, beu per nosaltres, brinda per nosaltres. Bueno, puc veure? Em dones ja permís per consumir? Tu has guanyat. No, res, escolta, que veu bé el programa, jo em quedo aquí en tot cas i... Mira, m'asseuré aquí que tinc unes galatetes també, saps? Saps aquestes patates que no saps què són? Sí. Que són com de colors? Mira, jo m'assec aquí. Sí, I veus? És d'aquestes. Són així com de colors. Sí. I a mi sempre em desperta la curiositat. Però abans veuré a favor, o sigui, el vostre gust, el vostre honor. Molt bé. Com i es pel diu? Festival de Música Gin Tònic. Com es diu aquest gin tònic, ho saps o no? És un gin tònic normal, no? El que prendràs. No, aquest és un gin tònic bo. És bo. És de, però té tònica nòrdic, que això és important. Sí, sí, però encara no se l'ha fotut, eh? Bueno. Està aquí. Ara, va. Puc ja, eh? Sí, sí, sí. Aviam que ens digui a veure què tal. Aviam, per la cara... Està bo, Oriol, eh? Està fet... Tenint en compte que s'ha enviat l'únic reporter de la tele que no li agrada la tònica, sí. Jo et puc dir que està bo. Torna sí. a provar. Aviam si t'ha agradat molt. Què? Bé, dic que està bo. No ens ho creiem. Sí, és bo o no? Sí. Doncs va, tots al... Jo penso... El Festival de Música Sintònic... Aquí... Ai, ara fa la migdiada. El 7, 8 i 9 a Terrassa pels 22 restaurants que doncs, també s'adreixen a aquest 22, festival. 22, que quedi clar. Que sí, que sí. I sobretot la primícia aquesta, de partir del 21 de juny també la ruta dels intònics per Terrassa, que ja us anirem informant. Brutal, brutal, sí, sí. A més, amenitzada amb bona música. Doncs, Toni, queda't aquí. Jo crec que avui sí que és la millor secció del món. I tant que em quedo aquí, Oriol, sí. Avui jo crec que és la millor secció del món per tu, eh? Sí, avui és la millor secció del món i si no serà l'última, ja t'ho dic ara. Molt bé. No preguntaré... Bueno, salut a tots, eh? No preguntaré qui falten en aquells dos tamborets, eh? Veig dos barrets, deu ser d'algú. Bueno, vols que te'n porti un, Oriol? Ah, roba, sí, roba'n un. Sí, mira, és tan fàcil com fer així... Ja està. No es nota, ja està. Ja està, molt bé, aquest Toni. Aquest és per tu. Gràcies, Toni. Apa, salut, eh? Escolta, fes una cosa. Toni... Digue, Toni, és que he d'anar cap a l'actuació. Podem deixar una estona tu punxat? Et deixem una estona tu punxat una estona, vale? Convida sí, tota la gent. Vols que vagi explicant alguna cosa? No t'aixequis. Vaig... Acomiada la connexió. No, ja, acaba la connexió, ja està. Molt bé, doncs res, escolta, abans de donar pas a aquesta actuació musical del programa Avui de Som Aquí, nosaltres, com a unitat mòbil avui del Som Aquí, des de la Nova Jascava de Terrassa, amb un bon gin tònic, amb tònica nòrdic, ens acomiadem a tots vosaltres, recordant-vos, sobretot, divendres, dissabte i diumenge, festival, primer festival música gin tònic de Terrassa. Una cita imprescindible. Salut per tots. Mires de raon, vigilant els moviments. No fos cas que perdi el temps de fer la meva feina. I jo, que et busco i no hi ets mai, acabo fent el meu treball. I al final seràs tu qui en tingui alguna recompensa. I jo tornaré per dir-te adéu. Del meu temps.
l'aire, sentir el vent que em fan desaparèixer i jo tornaré per dir-te adéu, tornaré per fer-te veure que el futur pot ser com vols, com creus, com t'interessa. Busco una llum que m'ensenyi com viure sense pressa. De brau, un català home de pau, té dues vaques Olot. I com que és nat per pencar, té cura del bestiar, manté el negoci com pot. Madrid confisca tota l'explotació i se li emporta el mató. Però ens queden uns rosegons que ens tornarà si hi ha sort quan li passi pels collons. I ens fan mur les vaques magres, i ens fan mur. I ens fan mur les vaques magres, i ens fan mur. Sort que és meva la cançó, hòstia. Ministre opac de film, de nit de zombis, somriure troglodita, se't veu clara la fita, nen, flitada nacional. Et fot que quan més vols patria uniforme, que en contingut i forma, llengua i cultura, normes, us facin sexe anal. Ministro vergonzoso, ingenuo y necio, que crees que con desprecio nos vas a domeñar. Totalízate tus leyes nauseabundas, que en tu España la profunda es donde tienen su lugar. Visca en un estat on uns aeroports sols sin l'aire el deute, on un tren caríssim té una estació enmig d'un descampat, on president monolingüe el món fa vergonya aliena, on s'invoquen verges des de ministeris per pal·liar exocacs, amb un rei xaruc més intervingut que l'economia i uns pobrets banquers reclamant calés pobres desgraciats. Tots conformen l'auca d'aquest despropòsit que en diuen Espanya, entre governants de la més baixa estofa i milers d'imputats. I vam estar temps contra l'eix del mal, anant a buscar uns tupers malignes d'àntrax que eren airats. I amb pretès orgull, ministres manxets, passegen la caspa d'Espanya, rància, a tort i a dret. Passegen la marca Espanya, a tort i a dret. La marca Espanya, hòstia, hòstia, sí, marca Espanya. Espanya, rància, a tort i a dret. Passegen la caspa d'Espanya, rància, a tort i a dret. Passegen la caspa d'Espanya, rància, a tort i a dret.